de gent que has trobat en la vida, no? I que en la que has anat interactuant i que d'alguna manera formen part del teu bagatge i de la teva manera d'entendre el món. Uns quants fusters s'han ben segur colat de més o menys 21 graus, un saló de sense envis i serrats que el té a negre val, una casa que has cantat fa màgia, un teatre que no té creu, un pi que mai podrà ser arrencat, un vers confessat que trau, unes sembres que són primerenques, un am de gran foc sempre encès, un infern que està ple de goma com un baix que no tan burbuixer, una taràntula que ens fa ballar, una cara que vol donar, una sibila que ens canta el ball, un bau que de foc ens va. Yeah.